Us presentem la nostra versió del menjar blanc del Delta de l'Ebre, on combinarem els sabors del menjar blanc amb les espècies llimona, gelat de llimona i gengibre. Per a començar a elaborar aquest plat, el que farem és cuinarem la llet fresca, deixarem un 80% per a infusionar i un 20% de la llet per a coure amb el que seria la farina d'arròs i el sucre. Per una banda, per la infusió, i la canyella. I per altra banda, posarem la farina d'arròs i el sucre. Continuem així infusionant. I ara afegim la llet infusionada amb la canyella i les pèls de llimona amb el 20% restant de la llet amb el sucre i la farina. Un cop espessat, ho deixem refredar per a l'emplatat. Seguim en l'emplatat del menjar blanc. Col·locarem el menjar blanc al plat. El que hem fet és extraure tot el que serien els elements claus del menjar blanc, com la canyella, la llimona. Aquí tindríem un crumble d'espècies on predomina el gengibre, que ens recorda a les nostres iaies que ens posaven la canela per damunt. Li posaríem uns punts de llimona, un gelat de llimona amb gengibre i un cruixent de canyella. Amb aquests elements tindríem el nostre menjar blanc del Delta.